A casa sempre m'han dit que per aconseguir el que vulgui, el que jo vulgui, no cal ser ni alt ni baix, ni prim ni gros, ni guapo ni lleig. A mi sempre m'han dit que el que cal és tenir moltes ganes d'aconseguir-ho i trobar molts amics que també en tinguin de ganes. I els he trobat. ¡Ah, Tommy! Tranquilos que estamos bajo. Venga, Brigi. Està perfecte, eh? Vinga, Maria. Que està molt maco, va! Va, que no es pot treure més, home! Fa molts anys, quan arribava el cap de setmana, els carros que feien servir els pagesos es convertien en un mitjà de transport, com un autobús però tirat per cavalls. La gent del camp es reunia per pujar els uns a sobre dels altres. Feien torres humanes, com més altes, millor. Per això, com més gran era el carro carregat de gent, més grans podien ser aquestes construccions. Els castells. Ara, quan el nostre carro gros surt al carrer, sabem que hi ha una gran diada castellera a punt d'arribar. És molt d'hora, però aquests músics que toquen la gralla ja estan fent la seva feina: despertar els castellers. Que ningú s'adormi. Tothom forma part de la festa castellera. Des de fa més de 200 anys, un cop cada dècada, l'any que acaba en 1, se celebra la festa de la llum a Valls, les decenals. Una gran celebració de moltes de les tradicions de Catalunya, inclosos els castells. De fet, els castells van néixer en una festa com aquesta. Avui aquí hi són tots, totes les colles. N'hi ha de tots els colors, vinguts de tots els racons del país, fins i tot de l'estranger. Per nosaltres és molt més que una afició, és una passió.
Es viu amb molts nervis, molts sentiments, moltes emocions, i és una cosa que costa molt d'explicar, perquè és una cosa que si no la sents no la pots entendre. L'has de poder viure per poder-la explicar. Per mi els castells és un sentiment, una manera de viure, un treball en equip, conviure amb molta gent diferent. Una font d'il·lusió, una font de coneixement. Moltes de les persones implicades en el món dels castells acaben, diguem-ne, molt integrats i molt marcats per aquesta escola de tolerància, de convivència i de treball que són els castells. Els castells són una de les poques activitats que hi ha actualment on no es fan les coses per calés, no? Diríem, tots anem allà d'una forma altruista totalment i que penso que és de les poques coses actualment en aquesta societat tan materialista que es duen a terme i que tenen un èxit tremendo, almenys a les nostres terres. Matinant diumenge i un bon esmorzar. Un altre senyal molt clar que tenim diada a la vista. Jo crec que és una família, ni a vegades ni una segona, perquè jo m'he trobat particularment que a casa meva m'ha faltat gent de la meva família i he tingut el suport enorme, vull dir que m'han fet de pares, m'han fet de germans i m'han portat aquí, m'han portat allà, m'han portat a dinar. Sempre tens un recolzament, aquí trucar, aquí anar. És que no hi ha què dir, no? Sempre han estat allà, més suposo que és mutu, evidentment. Tu dones i reps. Tinc ganes d'anar-hi perquè m'ho passo bé, perquè disfruto, perquè és una activitat, jo crec, molt noble, on et barreges amb molta gent, on hi ha un component també així de desafiament, no?, a alguna cosa. I això és bonic, no? A poc, folre! Per fer pujar el castell fins a dalt de tot cal estar ben coordinats, mesurar les forces, no perdre l'equilibri i treballar tots alhora.
Millor, Toni? Molt bé, molt bé. Per aconseguir-ho, seguim el ritme d'uns instruments molt nostres, les gralles, i un tema musical que sempre es repeteix, el toc de castells. Vale, Xaviu! Va, som-hi! Les notes han començat a sonar quan el capità de l'equip, el cap de colla, ha vist que la base del castell és prou sòlida per poder tirar amunt. El toc de castells serveix per indicar als castellers que estan a sota de tot, els que ni tan sols poden aixecar el cap, en quin estat es troba la construcció. Escolteu com s'anuncia que els més petits estem a punt de tocar el cel. Vinga! I ara toca descarregar. Els que són a baix ja ho saben, perquè les notes musicals han canviat enmig de l'eufòria que es viu a la plaça. Va, Carles, va! Molt bé, molt bé! Molt bé, aquí baix, molt bé! Quan estem a plaça, ens trepitgem, ens mosseguem el coll de la camisa i ens enfaixem com ho feien els avis dels nostres avis. Ens motiva arribar cada cop més amunt, competir els uns amb els altres. Bé, de competir, competim oficialment un cop cada 2 anys en aquesta plaça, a Tarragona. És el concurs. Aquí sí que hi ha puntuacions, classificacions i un guanyador que aixecarà la copa de campió. En el fons, a tots ens agrada triomfar. Cadascú a la seva manera. Els castells avui són aquí és perquè jo crec que hi ha hagut una certa rivalitat que ha fet que anessin evolucionant. Si no fos una cosa més estancada, hi haurien les 2 construccions que faries i que la gent molt bé s'ho miraria i ja està, no? El fet de l'esperit de superació jo crec que és una cosa important al món dels castells. El propi de la colla, i si tens al costat una colla més o menys de la mateixa entitat que tu i poder disputar-te en algun moment puntual el mèrit o la satisfacció o la gratificació de la plaça, doncs fa que hi donis alguna cosa més i inclús que vagis a buscar això. Els castells són una tradició competitiva, és obvi, hi han nascut sempre, hi han viscut i han progressat, diguem-ne, amb l'estímul de la rivalitat. El que passa és que els castells, per sort, tenen l'avantatge de que la rivalitat sempre està matisada per un altre factor, que és l'autosuperació. No sempre el que fa els millors castells és el que surt més content d'una plaça. Normalment el que surt més content és el que fa el seu programa, el que compleix els seus objectius. Per tant, diguem-ne, a diferència del que passa en el món de l'esport,
moltes vegades, en moltes actuacions castelleres, doncs no hi ha un guanyador i un perdedor, sinó que tothom pot guanyar i de vegades també tothom pot perdre. La colla, si a principi de temporada li planteges farem els mateixos castells que l'any passat i no farem res nou perquè hem de renovar canalla i tenim molta feina, doncs tindràs menys gent d'assaig, la gent estarà amb menys tensió, amb menys ganes, amb menys garra. Sempre has de posar una mica una pastanaga davant, si no la colla no rendeix. I la rivalitat doncs també és una pastanaga i és un estímul, no? A casa, l'avi em diu el mateix que li deia el seu avi, que per fer castells cal tenir 4 virtuts importants, 4 valors. I que això és com la fórmula màgica per aconseguir l'èxit. Força, equilibri, valor i seny. Però a mi em sembla que n'hi ha més de coses positives. De fet, Castellers aglutina gent de totes les classes socials i de totes les races, no? Vull dir, una persona estrangera que ve en un poble on es fan castells, el millor que pot fer és anar al local d'assaig i formar part de la colla, que allà trobarà amics i se sentirà realitzat i integrat al poble. Als castells tenim nens i nenes, homes i dones i homes. Tant és un que l'altre. L'important és que entre tots trobem les peces que encaixin perfectament, com un trencaclosques. Homes robustos que són a baix, on no es veu, aguantant el castell. I nosaltres, la canalla, que dibuixem el pom de dalt per acabar aixecant la mà al cel, fent l'aleta. Vaig ser la primera nena que va fer un castell de 8 amb una colla de Valls, vaig ser la primera noia que va fer un castell de 9 a nivell de totes les colles. El Pere, el Chicho i vaig ser la primera cap de colla d'una colla gran, no? Me va costar, sobretot doncs, perquè quan vaig començar jo a la colla, a casa els pares deien on has d'anar amb aquests homenots, no? Tot eren homes, tot eren nens, i no veien normal que una noia es volgués, o una nena es volgués pujar als castells. Els castells han tingut la capacitat, diguem-ne, d'una manera intuïtiva, diria, d'adaptar-se en el món d'avui, d'adaptar-se en el millor sentit, diguem, i d'incorporar aquests valors, com, òbviament, la igualtat de gènere. Fa 30 anys no hi havia dones a les colles, per anar més lluny. La igualtat de gènere, altres elements, com el sentit de pertinença a un grup, com el sentit d'identitat, de comunitat. Tots som castellers, però cada colla vestim una camisa diferent. Això sí, a dins de la colla tots som iguals. No importa d'on venim, què estudiem o de què treballem. Hi ha de tot, des de gent important, gent influent, polítics, empresaris, treballadors, nens, avis... No sé, hi ha una cosa, un popurrí allí muntat
de diferents àmbits, gent de diferents ideologies i que comparteixen un únic objectiu. Quan fem castells a plaça, és habitual veure la gent bocabadada, mirant amunt. Els turistes no s'ho acaben de creure i els de casa continuem al·lucinant com el primer dia. És un espectacle tan digne d'admirar com una obra d'art. Però no una obra d'art qualsevol, una gran obra d'art. Una obra d'art tan alta que provoca que tothom qui passa pel seu davant, tothom sense excepció, acabi mirant amunt. Vinga, Ignasi, pugem la dreta! Una obra com la Sagrada Família, la joia del patrimoni universal, el temple de Gaudí que obre les boques dels turistes de tot el món. Doncs sabeu què? M'han explicat que Antoni Gaudí es va inspirar en els castells per projectar i construir aquestes torres. A què s'assemblen? Gaudí va servir-se de la mateixa llei de l'equilibri dels castells. Les dues torres, la humana i la de pedra, comencen amb una part ben sòlida per baix i a mida que es va aixecant, cada cop és més lleugera. M'han explicat que Gaudí es va inspirar en l'efecte del vent sobre les pedres per dissenyar molts detalls del temple, però també va tenir en compte, i molt, com es construeixen els castells. És clar que, si hi ha una gran diferència entre les construccions de Gaudí i les nostres, és que les seves fa molts anys que es mantenen fermes. Nosaltres ens apropem al cel en cada intent que fem. La majoria de cops l'aconseguim tocar amb la mà, però no pas sempre. Les nostres construccions s'assemblen més a la vida real. De vegades acaben bé i de vegades no tant. Quan cau un castell és perquè no l'has assajat prou o perquè no has mentalitzat prou el col·lectiu que hi forma part al màxim, no? Quan la cosa en un castell no va bé, doncs jo sempre el que faig és pujar ràpid amunt sense pensar en res més, perquè si t'atures encara veus que el castell va pitjor, sense escoltar els crits del públic ni dels que estan sota meu, jo pujo amunt. I llavors quan arribo dalt m'agafo fort i espero que caigui. He plorat, per si m'he fet mal quan he caigut, per frustració, per ràbia, sobretot, quan no aconsegueixes un castell que s'ha de carregar i no ho aconsegueixes, i llavors, clar, et fa ràbia i plores. Quan les coses no van bé, ostres, sents una frustració molt gran. Perquè, vulguis que no, hi has treballat molt, ens hi passem moltes hores, ens ho correm, i, ostres, tot aquest treball, veure que se'n va a la merda, doncs sap molt de greu, no? Llavors, clar, és trobar-te amb la crua realitat de cop. Diguem, el castell, no?, mentre va evolucionant, ja et va portant... tu ja vas fent una lectura.
l'assumpte veus que cada vegada va pitjor, el vas lluitant, ho vas donant tot, no? I fins que arriba un moment en què per una cosa o per una altra doncs el castell cau, no? I això, que sembla que és molt ràpid, allà dins no ho és tant. Hi ha un moment just abans de caure que diguéssim es torna com a tou l'assumpte, no és sòlid. Es torna a tou i llavors després d'això ja saps que ve la caiguda. I bueno, a mi em dóna temps de pensar com estic caient, si vaig de cap, vaig de peus, vaig com sigui. Llavors, quan hi ha l'impacte meu, doncs ostres, estic bé, vale, vinga, ara venen els altres, i preparar-te doncs, per la gent que et cau a sobre, no? Quan caus en un castell quedes amb l'orgull ferit, no? Has estat molt de temps ensejant una cosa, has posat molta il·lusió en un castell i doncs, que se't quedi minter, no simplement carregat, te queda un estat doncs, de decepció. I a vegades allò entre companys o una altra colla que et diu ostres, s'heu fet mal? Diu, sí, m'he fet mal al cor, no? Vull dir, a vegades te dol més el que és el cop psicològic que el cop físic. I tant, perquè normalment és lògic que triomfs n'hi ha i avenços n'hi ha, però en general, diguem-ne, si ho haguéssim de posar a la balança, en general n'hi ha més de frustracions que no pas d'èxits, inevitablement. Moltes frustracions, sí, però diuen que cal passar-ho malament per aconseguir un gran èxit. En aquest cas, un castell que no s'ha vist mai abans. La plaça ho sap i es prepara. Els castellers estan a punt d'intentar una torre de 8 neta, 8 pisos amb només 2 castellers per pis. Màxima expectació i totes les mirades que apunten al verd. Silenci. Comença el repte. Jo pujava a segons i és un castell molt traïdor en aquest sentit, no? La veritat és que mentre anava pujant al castell semblava que la cosa anava bé. Potser anàvem un pèl refiats i tot, analitzant-ho després, no? Un pèl massa convençuts que allò funcionava. I tot va ser entrant als dosos, que són gairebé l'últim pis abans dels 2 nens que s'acoten, no? que la cosa va flaquejar. La sensació era de frustració màxima perquè com a cap de colla sóc el màxim responsable, no vull que es faci mal ningú i el Sergi sembla que ha patit una lesió.
és una lesió ni molt menys, i se'm confirma de seguida, i és una enrabiada, diríem, o una angoixa exterioritzada al màxim. Una caiguda sempre és això, és un tornar a començar, però, com s'ha dit sempre, el més important no és no caure mai i sempre fer grans castells, sinó saber-se refer després d'una caiguda. És una mica com la vida, no? Una caiguda és una bufetada i et fa obrir els ulls, no? Et fa despertar. El cor del castell batega. El castell és viu i necessita que tothom s'estrenyi, que doni pit, per fer els fonaments ben segurs. Això és la pinya, la base i el matalàs per als que tirem amunt. De vegades, per fer castells molt alts o molt complicats, cal més d'una pinya. Una o dues més apilades a sobre de la gran. Aquesta li diem el folre i aquesta les manilles. Per sobre de la pinya hi ha la gent del tronc, aquests homes i dones entrelligats que aixequen el castell cada cop més alt. Els nois i les noies dels dosos, l'acotxador, el més petit, el que s'ajú per sobre dels dosos perquè li passi per sobre l'últim, el que va dalt de tot, l'enxanet. Com en una obra de teatre o un partit de futbol, tenim els nostres entrenadors o els nostres directors. Són les veus que ens guien. Són els caps de colla. Vinga, contrafort! A poquet, va! Crosses preparades! Primeres! Ja apretarem, folre, tranquils, ja apretarem! Crosses dins! Amunt! Amunt, els tres! Agati, va, pugem! Vinga, terços! Vinga, va, terços dalt! Estem pel castell, ja, fort, mirat dalt, Aga't en alta les manilles! Va, estiguem per la feina! Vinga, callant tothom, ja, perfecte! Home, el cap de colla ha de saber escoltar, principalment, i ha de saber aglutinar la gent, no? Ha de saber agafar el bo i millor de tothom. Tota escaleta, ja, molt bé, vinga, molt, seguit! Escoltar el xaio, I entre tots s'ha d'anar portant aquest carro, no, endavant. No, ell sol, amb tota la gent d'esquenes, és impossible que ajudi a que la cosa vagi bé. Tots parats i mantenint! Estem al poble! Cisco, què? Ale, Pau! César, Miquel, Pau! Inés, vinga, va, que som concentrats i forts, amunt! Va, som-hi!
I tot comença aquí, amb dibuixos. No són plànols de cap motor, de cap andròmina. És el plànol d'un castell, o més ben dit, de la seva planta, de la seva pinya. Cada quadradet és una persona. Cada persona té una posició, i cada posició és cabdal per mantenir l'equilibri del castell. Si tothom està ben col·locat, la construcció trontolla menys. Tenim moltes més opcions d'arribar a dalt de tot, de fer l'aleta. Els petits ens preparem amb jocs per anar escalfant. I, la veritat, ens ho passem molt bé. Com qui no vol la cosa, aprenem a pujar com cal a dalt d'un castell. Els grans distribueixen a cada casteller en la seva posició, tal i com marca el dibuix. Uns altres cuiden la canalla. I nosaltres ens fem cada cop més forts. Jo sempre he dit als castells la foto queda a la plaça, però realment els castells es fan als ensajos i treballant al local al dia a dia, amb la canalla, amb la gent gran. És un resultat de moltes hores d'esforç. Aquests colzes venen amb uns girats, Ho sabem fer molt bé, vinga. Vinga, ens posarem aquí. Jo crec que l'assaig és clau. Per nosaltres és importantíssim. Vull dir, cada dimarts, cada divendres, depèn de quines colles s'hagin 3 dies a la setmana. Sense assaig no hi ha resultats. Crec que les colles han d'estar compensades de gent que és molt valenta i de gent que no ho és tant, no? I gent que és molt decidida i té ganes d'anar a tot arreu a donar el màxim i a cremar totes les naus, i gent que no tant. I aquesta compensació que hi ha entre una cosa i l'altra, ostres, jo crec que ajuda, no? Ajuda. Vinga, la traspassada. Suau. Des de dins les vibracions són molt diferents, el cos a cos és molt més pròxim, és important sempre en tot moment que hi hagi molta confiança i que vingui tot fruit d'una rutina, no? De que el de sobre teu t'ha pujat moltes vegades i que tu has trepitjat aquella persona moltes vegades perquè estàs al segon pis i que el que puja darrere ja saps com et posa el peu. Són moltes vivències acumulades i penso que l'èxit d'un castell límit, estem parlant sempre d'un castell molt difícil, és això, el màxim cop de repetició i la rutina màxima que hi hagis pogut donar en allò que estàs fent, no? Que tots només amb un obrir i tancar d'ulls ja ens podem comunicar, o amb un obrir i tancar de la mà sapiguem el que vol el de sobre i el que vol el de sota, no? Vinga, Lluís Puig, canya aquí. Vinga, ben suau. Vinga, un peu, 2 peus, l'aixecada. La preparació a l'assaig i la suma de forces acaben donant moments fantàstics, com aquest castell, de 10 pisos. Us puc assegurar que, des de dalt, el terra es veu molt, molt, molt lluny.
Malgrat la caiguda, aquest castell ha estat tot un èxit, perquè l'hem pogut carregar. Si no hagués caigut, hauríem estat més contents encara. N'hauríem dit un castell descarregat. Però no sempre és possible. Serà un repte per un altre dia. Ara toca disfrutar. El sostre dependrà sempre del grau d'implicació dels castellers, no? Si arribem mai a que la gent de tronc, principalment, els que es comprometen més als assajos, puguin arribar a ser professionals d'això, els límits canviaran moltíssim, no? Hi hauria molts castells diferents que no veiem ara. Les enxanetes ens convertim en el centre d'atenció, com si aconseguíssim concentrar tota l'alegria que desborda la colla. Som les grans estrelles del moment. Ens omplen de petons mentre a d'altres els cauen les llàgrimes d'emoció. Tinc 4 fills, la més gran ara farà 12 anys, la Laia, després la Maria amb 9 anys, el Quim amb 6 i l'Anna té 3 anyets. Tots 4 ja doncs, són castellers. Pràcticament ha estat sortir de l'hospital i el segon lloc que hem pogut anar ha estat al local, no? Vull dir, és com una segona casa i veuen els castells amb normalitat. La canalla, els més menuts, som una peça important d'aquest trencaclosques que fa pujar els castells. Però no us ho negaré, també passem por. Tenim por de caure quan l'estructura tremola massa. Tu si puges i puges i puges i no penses en res més, no veus que el castell tremoli, si és que no fa una rebrincada molt forta. Però si t'atures, ja veus que el castell es mou, que no va bé, i també sents els crits de la gent i el públic, sobretot, veus molt si va bé o no, perquè si criden o per si aplaudeixen. El públic també et guia molt. Vinga, cotxador del 2! Entra la Sara ja, El tenim molt xulo, La Sara! La Sara! Va! La Sara! Vinga, Sara! La Sara! Sara! La por i el temor hi són sempre. I hem de conviure, però l'hem de saber dissimular. Diríem, si a l'hora d'afrontar un castell hi ha masses dubtes i masses pors, el castell no reeixirà. Vinga, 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 vinga! Amunt, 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 amunt! Però és una sensació que t'agrada estar en aquella línia, que pots anar... Tinc por i al tanto, però hosti, hi vols arribar. La por és una sensació molt estranya, amb això dels castells. Quan puges molt amunt, l'assumpte potser ja està entre el respecte i la por, una miqueta.
més que por ho fan tots els nervis. Amb els nervis llavors ja és una mena de por, sobretot que aquests nervis et neguitegen molt i ja no saps què fer, llavors comences a replantejar-t'ho tot, però ràpid, malament, i llavors ja tens por i ja no saps què fer. Això és el pitjor que et pot passar. I no és por ben bé, no és por de ai, no puc, no. Però m'estic cagant, m'estic pixant i estic fatal, depèn de com abans de fer un castell. Però bueno, jo m'agrada la sensació aquesta. Probablement si no tingués ni aquesta sensació tampoc m'agradaria fer castells. Totes les petites sensacions que s'acumulen fa que a les persones els agradi fer castells. Quan te diuen de pujar a un castell, estàs així nerviós i te ve com una cosa aquí a la panxa que li diem rateta. Quan comences dius, ai, que no vull pujar, però al final diuen vinga, va, que no passa res, i quan t'acostumes, pues ja no et fa por. Quan passo per sobre d'un pont, tinc por perquè no hi ha gent a sota. I quan faig un castell, no em fa por perquè hi ha gent a sota. Molt maco! Dos nets a la cama, està perfecte! Dosos col·locats! És un monument, va! Cassoleta col·locada, perfecte! Filles meus! Adéu, que ja està! Ja està! La percepció subjectiva de l'espectador és com d'una cosa molt perillosa. Les estadístiques no diuen això, i en particular les estadístiques referides als nens. En particular el risc més gros que tenien els nens, que era el risc d'un impacte craneal, ha desaparegut amb la protecció craneal que porten amb el casc. Per tant, en aquests moments ens diuen que els castells són una activitat que té un risc zero, no n'hi ha a la vida, però que té un risc perfectament homologable a qualsevol activitat física. Actualment els tenim molt protegits, els nens, amb casc, amb protectors dentals, assagem amb xarxa i posaria la mà al foc que qualsevol altra activitat física és molt més arriscada que el fet de fer castells. Per tant, com a pare, no m'angoixa gens que el meu nen acabi fent castells, ni molt menys. Seria un orgull.
I és que, per molt perill que hi veieu des de fora, els castells són segurs. Mireu, ens enfaixem ben enfaixats, per protegir l'esquena. I ja heu vist el cas que portem tots els que formem part del POM de dalt. A més, quan fem els castells, ens protegim els uns als altres. La pinya fa de matalàs i se'n passa tots els cops quan el castell cau, o, com diem nosaltres, fa llenya. La veritat, els que ho practiquem sabem que els castellers no són masoquistes i que no es farien castells si realment la gent prengués mal fent castells d'una manera important. No és el mateix caure una persona sola que caure agrupat sobre un conjunt de persones que estan a baix preparades per aguantar el cop. Fer castells és segur, sí, però els grans no poden evitar preocupar-se de tant en tant. Jo ja ho entenc, això. Són castellers, però també són pares, mares, avis, àvies, tiets o cosins. Me vaig trobar una vegada dient-li a la meva filla, la Laia, que pujava d'aixecadora, que havia de pujar amb un 2 de 8 i sabia que tenia moltes possibilitats de caure aquell castell, no? Abans o després de carregar. I haver de dir a una filla, puja, sabent que cauràs, és molt dur, no? Però en aquell moment, clar, estàs entremig de castellera i entremig de mare. Sabíem, doncs, que en aquell moment la colla depenia d'ella, que volíem provar aquell castell, i, bueno, va pujar, no el vam poder fer, no es va fer mal, i l'any següent hi vam tornar. Avui és un gran dia per no tenir gens ni mica de por. Avui toca fer història. Recordo que vam intentar fer un castell molt difícil, de 8. De les dues. Recordo que la cosa no va anar gaire bé a la plaça de Tarragona. Vam acabar caient, però ningú va prendre mal. Avui toca provar-lo de nou, i estic confiada. Pugem a dalt de la pinya i la pinya t'agafa molt bé, notes que la colla està per la feina, es crea un silenci sepulcral. Silenci! Vale? Vinga, 15. I en aquell moment ja, doncs, treballar, respirar tranquil·lament. Collos col·locats, està maca, va! Entra la cassoleta! I es corona amb certa facilitat. I a la baixada sí que sembla que el meu baix i jo ens anem una mica per la dreta i hem d'estrènyer una mica més, però ja estem immersos dins una eufòria extrema on tothom crida, on tothom gaudeix d'una cosa mai vista.
tens un núvol, una nubulosa màgica que no saps si és certa o no, no saps si allò que vius és realitat o és un somni, i al cap d'una setmana dius, he fet una cosa molt important, perquè allà mateix veus que és una cosa idíl·lica que n'havíem parlat que es podia fer, però no ho tenies clar, no? Un somni que es fa realitat. Hem superat el repte. Acabem de descarregar una torre de 8 neta, un castell que mai ningú havia vist abans en 200 anys d'història. Quan et deixes anar, no? Quan et cauen les llàgrimes, quan ja dius, vale, ho he fet, ja ho deixo anar, t'abraces amb la gent, pell de gallina, aquestes coses, no? Que... Escaletes, manilles sobre la pinya. Vinga, contraforts de manilles, crosses de manilles. Només 4 colles estan al grup de les de gamma extra. Són les que fan castells de dificultat màxima. Vinga, primers vents. Fa moltíssims anys que ningú aconsegueix entrar en aquest grup privilegiat. I els últims que ho volem intentar som els de la camisa blava. Sí, som els de l'assaig, els que heu vist entrenar de valent per aconseguir aquesta fita. El 2 de 9 amb folre i manilles. Ara és el moment de la veritat. Amunt! Vinga, entrada, sisè. Llets aquí. Dosos amunt. Vinga, lleugerets, dosos. Vinga, dosos ràpids. Aixecadora. Vinga, xereta! Entrada, dosos! Jo estava en el folre i la veritat és que ja veia que no anava gaire lluny. Bueno, perquè la torre no estava quieta, folre manilla es movia, i és un castell que almenys al principi ha d'estar prou quiet. Dosos col·locats! Jo particularment m'emprenyo quan cauen els castells i, hòstia, me'n vaig anar cap allà fora un moment a respirar, però, bueno, vale, jo què sé, no passa res. Sabem que és un castell difícil, sabem que pot caure, doncs ja hi tornarem. Intent de colze no con folre i manilles dels capgrossos de Mataró. Les dificultats apareixen soles. De vegades són errors i d'altres simplement circumstàncies, com diuen els grans. Però cal tornar a començar, amb empenta i també amb seny. Diuen que aquesta paraula, seny, és molt catalana, que té difícil traducció. Seria alguna cosa així com el sentit comú. I és molt assenyat, molt nostre, que a través dels castells aprenem un munt de coses. Són valors universals que descobrim ara
i ens acompanyaran sempre. Quan es viuen de dintre, es viuen les emocions i les sensacions, la solidaritat que una colla comporta, que la vida d'una colla comporta, això crea un atractiu natural, perquè els valors del castell són valors que humanament són molt atractius, oi? Les coses que s'aprenen són diferents. Vull dir, el sentit humà, no? Jo què sé, de donar per l'altre, de saber que no ets tu, no?, qui fa les coses, sinó que sense aquella persona, sense aquella i sense l'altra, no podries arribar a aconseguir aquest objectiu. Quan els castellers ens encaparrem a aconseguir alguna cosa, ningú no ens fa canviar d'opinió. Els blaus tornem a intentar fer la torre de nou. Recordeu aquell castell que va caure a Tarragona que tant i tant hem assajat? Serà aquesta la bona? Me'n recordo que just abans de pujar tenia ganes de plorar i pensava, tio, no pot ser que encara no ho hem fet, no? I dic, hòstia, serà la bona aquesta que tens de debò, tens aquella cosa aquí que dius que no surti, espera, que s'aguanti un moment i... Bé, i abans de dir amunt vaig sentir un tio, un noi un segon, de fet, del folre, que va dir, està bé aquesta! I aquell està bé va convèncer molta gent. La nena en un moment estava dalt, recordo fent... No, que crides, i està carregada, i ja m'és igual, no? El que passi, quan comences a veure que baixa un, baixa l'altre... Bueno, ja no sé, vaig sortir d'allà aixecant braços, aixecant tot moral, les llagrimetes, i t'abraces, tio, el primer que trobes, ja t'és igual. Quina eufòria! Ja tenim una altra colla de gamma extra. Des de finals del segle passat, ningú aconseguia pujar a la primera divisió de les colles. I veus les cares de tothom, un que crida per allà, veus com la colla dels Verds o de Lleida o de Sants, que estava una mica més enllà, també tothom cridant, que dona un gust, que dius, no només ho vic jo, ho viu aquell, ho viu el de més enllà també, igual que estic vivint jo. Ho viuen els castellers igual que ho viu el públic. Des de la grada o a peu de plaça. Els seguidors empenyen, criden i ajuden que el castell pugi més ferm. Si te'ls mires bé, saps si les coses estan anant bé o no.
Tornem a Valls, allà on va començar aquest llarg recorregut. Formem part d'una gran colla que és una altra manera de viure, no? Una família més gran, no, diria. Aquí hi ha molta gent sana que treballa per una cosa immaterial on no hi ha cap guany econòmic i que ens honora molt com a poble i com a persones i que no deixa indiferent mai a ningú, vagis on vagis, i penso que n'hem d'estar molt orgullosos. Per això l'hem fet patrimoni material de la humanitat. Això dels castells enganxa i somies i, hosti, quan ets allà dins hi ha coses que jo no he viscut a gaires llocs, no? T'emociones molt, ho disfrutes, ho crides, plores. Quan un se posa una camisa, realment ens és igual doncs, el color de pell, l'equip de futbol en què pertany o que simpatitza, el partit polític en qui té preferències. En aquell moment doncs, tothom és vàlid, tothom forma part d'una mateixa colla, no? Fer castells, tio, dona vida, dona vida. Però inclús quan són actuacions de barri o més petites on no has de fer castells tan importants, et lleves i penses, hòstia, mira, em passi el que em passi avui, sé que tinc un parell d'hores que faig castells i que estaré de bon humor. Vull dir que això no m'ho treu ningú ja. De fet, m'encanta fer castells. Ja em diràs quina activitat trobaràs en què tu puguis compartir amb el teu fill i el teu net, no tu a la grada aplaudint, sinó que tots plegats podeu fer un treball, un esforç en comú i que sense tu no es podria fer, perquè els castells, sense una pinya com cal, no es poden fer, diguem-ne, i tothom hi és necessari. Suposo que tothom té el seu hobby, diguéssim, no? I mira, si la meva parella fes una altra cosa, doncs jo li deixaria, però a mi que no em tregui dels castells. I és que una vida sense castells li falta aquell punt, és una mica sosa. Bé, doncs aquí estic jo. Porto la camisa verda i un mocador vermell per sobre de la faixa. Però també estic aquí, mossegant-me la camisa vestit de taronja, de blau, malva o de gris. Estic aquí perquè sóc totes les mans que s'entrellacen per ser més fortes. Sigui quin sigui el color de la meva roba i de les meves mans, he estat capaç de construir una pinya ferma, la de la família castellera. Com aquesta, formada excepcionalment per camises diferents. Una família que cada dia puja més amunt. Soc tots i totes les que en algun moment de la història han aixecat la mà fent l'aleta. I tots i totes les que han estat a sota, fent que tinguem el cel a tocar. Soc els d'ahir, les d'avui i totes les que vindran demà. Jo sóc l'enxaneta. Arribem al final del viatge. Bé, d'aquest viatge, perquè en queden molts més per fer. Abraçada al cos de l'arbre, miro al cel. El soroll es fa silenci a dintre meu.
les mans flueix la saba que em nodreix d'una antiga història que ha vençut el temps. Una colla, un sentiment camina amb mi. Un sol cor des de la crossa fins al cim. Bategant m'empenya amb força com el vent. I enlairant-me fins als nuls toco el cel. Som la festa, som un poble en moviment. Aixequem castells dels somnis de la gent. De la pinya ferma i forta neix el tronc. I enfilada dalt de l'arbre no tinc